Quantos wines do G? O que tem aqui não? Não tem nenhuma dúvida. The quad, Eddie. Va, ce facem noi?
Vamos.
Yeah.
Aguanta. No pasa nada.
Eric, pasa, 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 pasa.
aquí, Mayor. ¡Viva centro! ¡Aquí, aquí! ¡Dale, dale! ¡Espera! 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 ¡Vamos, Dani! ¡Dani! ¡Vete! ¡Vete! ¡Tírate!
Ehi, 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 ehi,
Sofi,
Ah, perché te che mangia? No, no, passerà. Qui che sta zona quedava morta. Però és veritat que ara crec que tocarem més cap allà. Això... vaig perdre la peça, vale? Una peça que no és això i això. I vaig anar a una correcuita pel diumenge, per un diumenge que jugàvem, i em va arribar el dissabte. Uau, que content. Amb les presses vaig comprar una que no lligava i vam haver de fer amb pre-tape. I què va passar? Que vam tenir la sort de les gràcies de jugar molt bé i guanyar aquest partit. Llavors ara cada partit el físio el fa amb pre-tape ben fet. Això, clar, avui he anat aquí, no me'n recordava. I dic, uah, el consell m'ha deixat això. I així estem. Té, ara ho deixaré aquí. Quan acabi és aquest rec per tancar-ho i després power aquí, ja està. No la baixes així mateix, a baix ja... Te la baixes així mateix? Sí, ja aixeques, tanques això i després a baix ja reduirem l'alçada i ja faré el que hagi de fer, tindré per aquí que tinc 6 hores i tant. Vale? Aquí és molt soroll. Ara vindrà un poc per aquí. T'esperem. Sí. Bueno, escolta, jo prefereixo que sigui igualat i no que sigui un deu. Vale. Sí? Sí. Jo, hòstia, anem de ferro. Hey!
Dentro.
Trebao.
¡Gracias!
Okay.
Musa, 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 al lloc. Està sol el teu. Thank you.
Guarda il viso! Thank you.
Давай, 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 давай